L'església de Sant Antoni Abat és l'epicentre de la celebració del centenari de Son Ferriol, un programa d'actes que s'ha presentat avui i que començaran el proper dia 13 de gener. La primera de les commemoracions serà la presentació d'un llibre sobre mossèn Bartomeu Font, que és el capellà que va impulsar l'any 1918 la urbanització d'aquesta zona de Palma. A aquesta presentació li seguiran molts d'altres actes que es faran al llarg d'aquest any 2018, com ara exposicions fotogràfiques o xerrades a les escoles per tal que tots els veïnats i veïnades de Son Ferriol puguin participar de la celebració d'aquest centenari. El president de l'Associació de Veïnats de Son Ferriol, Ivan Cabot, ha destacat precisament que la celebració del centenari té com a objectiu servir per reforçar la identitat de poble. Estem dins Palma, és vera, però ens considerem un poble, val? I que en la massificació de Son Ferriol aquests darrers 15 anys s'havia com a diluït. Crec que el centenari és perfecte per tornar a donar aquest caire, aquesta empenta de ferrolers. Una de les nostres prioritats sempre és fer conèixer ciutat, perquè creiem que els nostres ciutadans, per poder-la estimar, necessiten conèixer-la. I quan ens van demanar de poder participar, ens hi van emporar tot d'una. Si l'any 1990 vivien a Son Ferriol 4.500 persones, avui la seva població ja arriba fins als 10.000 habitants. Així tot, Son Ferriol es continua reivindicant com un poble dins una ciutat i enalteix les seves arrels pageses. Nosaltres hem passat una estona amb la gent major del poble i això és el que ens han explicat. No som poble com Sant Joan i tot això, però sí, una mica de poble. N'Antònia descriu així el sentiment de la barriada que la va veure néixer ara fa 80 anys. I és que, tot i que és un barri de Palma, Son Ferriol té tots els elements per poder ser considerat un poble. Passejant pels carrers del barri hi trobam elements que recorden els seus orígens pagesos, com són els molins de pous d'aigua, que ara ja estan en desús. Els serveis també han evolucionat. A Can Tunis, per exemple, allà on hi havia una ferreria, ara hi ha un taller mecànic. Ferrar vistes de suquines, tenen ferrades moltes, ja, i arreglar molins, arreglar eines del camp. Els orígens de Son Ferriol es trobam a l'any 1917, a les cases de Can Tunis, de la Creu Vermella, i a la possessió de Son Ferriol, que estava ubicada de vora on ara hi ha l'església, i de la qual només es conserva aquesta bomba de pou de treure aigua. L'església data de l'any 1959, i fins que no va estar construïda, els veïnats anaven a l'oratori de Cas Correu. Actualment, Son Ferriol és una barriada moderna amb els serveis propis de qualsevol altre nucli urbà de Palma. Jo m'agradava més llavors, les nostres joventuts assegudes a la cera perquè no estava enclitanant, no hi havia de jana, tot era fang. No és la que hi havia, ja no podem tenir tot, no és la. Per commemorar-ne el centenari s'ha creat una comissió que té per objectiu donar a conèixer als més de 10.000 veïnats de la barriada quins són els seus orígens. Era una barriada agrícola, una barriada pagesa, una barriada donada a la ramaderia, on hi havia vaqueries, hi havia tota sort, com aquell que diu, era rebost de Palma. La commemoració del centenari de Son Ferriol s'allargarà fins al pròxim mes de juny. Xerrades, taules redones i la presentació d'un llibre conformen les activitats previstes per la comissió del centenari.